de Girona per fer la ruta Pirinexus en 6 dies. A veure si que les fem a l'abadesa. A veure què tal serà. No sé si avui m'acompanya amb el cotxe i fer. Bona tarda. Bueno, estic de camí a Sant Joan de les Abadesses. Veure aquí enmig del bosc amb unes pujades brutals, però bueno, vaig fent. Em queden uns 10 quilòmetres encara de pujada, o sigui que déu-n'hi-do, ara deixem un parell d'hores ho puc fer perquè haig de pujar com 700 metres de desnivell encara. I m'estimo, però té la manera.
Bueno, estic a 1,5 quilòmetres aproximadament de Coll d'Ares i aquesta és la vista que hi ha fantàstica de tot el Pirineu i Prepirineu. I res, m'està passant una mica de tot també avui, em paro d'intentar sincronitzar bé el canvi, que no acaba d'anar bé, però bueno, tinc temps de parar-me i mirar-me en canvis. Però bueno, segueixo. Bueno, pujant ja cap al coll de Panissars. Una pujadeta. Encara queda 1,5 quilòmetres. I segons això 227 metres de desnivell encara. O sigui que no tinc clar que s'acabi això. Pues res, anar fent. Menos mal que aquí és bastant ombrívol i no em prenya massa. No fa molta calor. Bueno, pues entre el cine dels Sorrises ja estic a punt d'arribar al coll de Panissars. Aquí des d'aquí es veu el castell de la fortalesa de Bellaguarda sobre el Pertús i no sé si ja veu. Res, segueixo. Queden 15 quilòmetres més o menys fins al destí.
Bueno, 5è dia sortim de l'Escala en direcció a Bellcaire d'Empordà i Torroella de Montgrí per acabar la ruta al Baix Empordà, a Sant Feliu de Guíxols. I res, bueno, heu vist, són les 10 del matí i com sempre, un dia tranquil, assolellat, sense vent i anar fent. Bueno, sortint ja de Sant Feliu de Guíxols i a seguir la ruta. Ara sí que vaig pel carrilet cap a Girona. Però clar, el mes de juliol no és massa bon mes per fer això, que fa bastanta calor, però bueno, és el que hi ha. Ok, doncs aquí la vista des de l'alçada dels ulls.
Ara passaré per un pont que està aquí davant. Hi ha villes. I res. 6 dies puros. Bueno, aquest tros és entre Llambilles i Girona. Hola.